Thank you.
lliure. Vull en un senzill romans lo que fon la plega clàssica de Sant Josep en els anys de ma infantesa, que enyore com temps de felicitat. L'acte és pintoresc i típic. Formen darrere del sant el rector i el vicari, l'alcalde i els concejals, el jutge, tots els de viso i els devots més senyalats. Els músics bufa que bufa, segueixen i entre ells davant alguns prou vells que conserven sols l'afició i el compàs, i ja quasi no podem ses cames tirar davant, arrastren un helicón que pesa més d'un quintal. No res, lluir la levita, l'espadí i un ros ben alt, entre un núvol de xiquets, tots els que al poble hi ha, que xillen com uns diables, tu el dolçainet l'avança. És el dolçainet de casa, el cèlebre tio galant, arrimat al tabalet que toca el boro el pintat, mirant al cel la camina, soltant-nos un tanina de fa mig segle. I com és el que toca, quan bous fan, sempre que acaba, els xics, bou fora, diu en bramant. Va donant també altra nota de tenir-se ací i allà, i és la de traure mals noms al que li ve per davant. A este li diu pèl de Judes, a una fadrina ulls de trau, a altra monyo d'història, i a un presumit gos un flac, un argent tieso i flac que en saber de flauta d'orgue allargant el coll dos pams, almoina per a la plega de Sant Josep, va cridant. Una colla de xicons, sense que els hagin cridat, porten cadascú una burra per anar-la carregant, de garrota, bases, melons i tot lo que cal. I dos carros de llauro no falten per aportar sacs d'arròs que a voltes pugen fins a passar les barals. Reté, com suant a xorro van els joves maturals, entre de totes les cases com en terra conquista, arramblant tot el que pillen per l'andant i el corral. Hasta alfàbegues, ensànganos i viteres, tot es fa, encara que a granera es tinguen que fer anar. Però ja que vore l'anda, erixar tota de claus, del que a poc se penja tot el que hi ha que penjar, conills i animals de ploma, tots en llocs ben adornats, la cistella de xínjols del carrer Ginebra, grans pomers de magranes, grossos xanglors de parra tendral, juntar un manoll de coets, davant del sant val ministre i un abaejo enflocat, allí, de paper de Bristol, la rellotgera flamant, un puro com una estaca, ben guarnit de fil daurat, i hasta el mateix Jesuset, que Sant Josep porta al braç d'un rastre de llonganisses o una carota penjant. Entre aquestes irreverències, que no són així pecats, solien abans donar-se notes molt sentimentals. La mare que al sant patró li posava al pit cruzat l'àmplia vista de canut en què son fill va portar la llicència del servici, el sant li lliurava en mal. Cap a mitjan vespreta el dona l'acte com és. Melons, carabasses, dacsa, garrofes, això se ven, primer a bon preu, més van en l'altre perdent el fre. D'este animalot feréstec que han desembarcat a des de la ingle de la terra, què van donant, cavallers? Crida l'alguacil i el bitxo tan raro és un pollastet tomater que valdria un mig duro d'aquest temps. Rosa, la de la Ferrera, dona d'aquell monstruo dos quinzets, però Pepa la Salà d'un cor me'n posa cinc més i diu l'altre en el seu pit, pues te l'has d'endur caret, i el fa pujar d'una seva hasta doblar els diners. Pujant la gent a una i altra, la postura pressa creix, i per fi diu el ministre, 9 pessetes a les 3. Agarra-los el pollastre
i a fills la salau 15. Pepa, a l'alcollàs de pren, entre fortes carcallades. Rosa es pica i es fa amb ell. Pepa escalfa i li lleva i quan ja se'n va corrent el marit de Rosa crida 12 pessetes, què es creu? Va un majoral per pollastre i Pepa se'n va dient que se'l menja la bufona. Ma tu en quina ànsia s'ho pren. Jo si pujava pensant que a eixe preu 5 comer. Engegué que estan 3 duros una alfàbega es vengué i es donaren 6 pessetes d'un mal rastre de bitets. Pues de bescuits i tortades, pa les noves no dic res, però es donava el cas que al fi del combat ben ferm, els amics del que triomfava llevaven hasta el paper, després que en 4 sarpades arramblaven lo de més. Pagava el novio i res deia que per al sant tot va bé, l'orgull de que la nòvia sabera que és un valent. Però que festes tan bones se feien en aquell temps. Tabasses, melons i tot lo que cal, i los carros de llauro no falten per aportar sacs d'arròs que a voltes pugen hasta passar les barals. Retell, com suant a xorro van els joves maturals, entre de totes les cases com en terra conquistar, arramblant tot el que pillen per l'andant i el corral. Hasta alfàbegues, ensànganos i viteres, tot es fa, encara que a granera es tinguen que fer anar. Però ja que vore l'anda, erissant tota de claus, del que a poc se penja tot el que hi ha que penjar, conills i animals de ploma, tots en llocs ben adornats. La cistella de xínxols del carrer Ginebra, grans pomers de magranes, grossos xanglors de parra tendral, junt a un manoel de coets, davant del sant val ministre i una baella enflocada, allí, de paper de Bristol, la rellotgera flamant, un puro com una estaca, ben guarnit de fil daurat, i el tal mateix Jesuset que Sant Josep porta al braç d'un rastre de llonganisses o una carota penjant entre aquestes irreverències que no són així pecats, solien abans donar-se notes molt sentimentals. La mare que al sant patró li posava al pit cruzar l'àmplia llista de canut en què son fill va portar la llicència del servici, el sant li lliurava el mal. Cap a mitjan vespreta, el dona l'acte com és. Melons, carabasses, dacsa, garrofes, això se ven. Primer a bon preu, més van en l'altre perdent el fre. D'este animalot ferèstec que han desembarcat a des de la ingle de la terra, què van donant, cavallers? Crida l'alguacil i el bitxo tan raro és un pollastret tomater que valdria un mig duro d'aquest temps. Rosa, la de la Ferrera, dona d'aquell monstruo 2 quinzets, però Pepa la Salà d'un colp en posa 5 més i diu l'altra en el seu pit, pues te l'has d'endur caret, i el fa pujar d'una seva hasta doblar els diners. Punjant la gent a una i altra, la postura pressa creix i per fi diu el ministre 9 pessetes a les 3. Agarra Rosa el pollastre i a pis la salau 15. Pepa a l'alcollastre pren entre fortes carcallades. Rosa es pica i es fa amb ell. Pepa escalfa i li lleva i quan ja se'n va corrent el marit de Rosa crida 12 pessetes, què es creu? Va un majoral per pollastre i Pepa se'n va dient que se'l menja la bufona. Ma tu en quina ànsia s'ho pren. Jo si pujava pensant que a eixe preu 5 comer. Engegué que estan 3 duros una alfàbega es vengué i es donaren 6 pessetes d'un mal rastre de bitets. Pues de bescuits i tortades pa les noves no dic res, però es donava el cas que al fi del combat ben ferm, els amics del que triomfava llevaven hasta el paper,
després que en quatre sarpades arramblaven lo de més. Pagava el novio i res deia, que per al sant tot va bé, l'orgull de que la nòvia sabera que és un valent. Però que festes tan bones se feien en